If you ever leave me, baby, leave some morphine at my door, 'cause it would take a whole lot of medication. El vam fer l'any 2009, però el vam fer en base a dades força antigues. Vam fer servir dades de l'enquesta de joves de Catalunya del 2002 i del 2007 i dades de l'enquesta d'usos lingüístics del 2003. Des del 2003 s'han fet un parell de vegades més d'enquestes, la del 2008 i la del 2013, i jo he tingut l'oportunitat de col·laborar amb política lingüística fent una explotació orientada a l'anàlisi de joves tant de l'enquesta del 2008 com de la del 2013. Per tant, ara us puc ensenyar dades força més actualitzades i bé, en aquest sentit, un plus que hi ha en aquesta presentació, no? Comencem. Faig aquí una mica un repàs de les fonts, a partir de les quals aniré construint una mica les dades, a partir de les quals estructuro la reflexió que us presento aquí. En primer lloc hi ha l'estudi de llengua i joves que vam fer amb en Joan Pujolà i amb en Roger Martínez i que són unes dades que sobretot utilitzaré perquè ja vam fer moltes entrevistes i grups de discussió amb joves, vam parlar amb 105 joves, em sembla recordar. Per tant, és una font de dades qualitatives prou intensa i a més actualitzada que no es passa les dades quantitatives, que ho vam fer el 2009 o 2010. Per tant, són unes dades que tenen aquest punt d'actualitat. I d'altra banda, això ho complemento, sobretot em basaré en dades de l'última enquesta d'usos lingüístics, d'aquesta explotació específica feta per joves, del 2013, però utilitzaré també algunes dades del 2008 i del 2003 perquè algunes explotacions específiques més aprofundides les vaig fer basant en aquelles dades, a punt dels girs d'algunes de les interpretacions que són interessants sorgeixen d'aquelles explotacions prèvies i per tant, a la mesura que també ens aporten alguna informació interessant, doncs també en faré alguna referència. Més enllà d'això, algunes de les reflexions tenen a veure amb altres explotacions de dades que crec, per exemple, les diferents enquestes de la joventut de Catalunya que s'han fet des del 2002. Aquesta és una mica la base i volia començar reflexionant una mica per què és interessant mirar els joves. Més enllà que per vosaltres té un interès de primer ordre perquè la majoria sou professors de secundari i per tant són un col·lectiu amb el qual treballeu diàriament. Més enllà d'això, els joves en general interessen per una qüestió molt determinada, és que sembla que d'alguna forma allò que veiem que passa amb els joves és el que veurem que serà la tònica universal a mig termini dintre d'una comunitat, perquè aquelles pràctiques que detectem en els joves, aquells usos lingüístics, aquelles dinàmiques lingüístiques que veiem amb els joves, d'alguna forma ens marquen, són la punta de llança d'allò que ens trobarem a mig termini en el conjunt d'un país. Per tant, sembla un lloc especialment interessant per detectar usos emergents, pràctiques emergents, i per tant un lloc on centrar la nostra atenció. I en aquest sentit és interessant. Ara bé, les dades estadístiques, hi ha una dita en anglès molt famosa que diu que hi ha mentides, grans mentides i estadístiques. I bé, si bé no és veritat que les estadístiques se les pot fer parlar de moltes formes. Per exemple, en Jordi ens ha fet una presentació on posava de manifest algunes dades prou negatives respecte als usos lingüístics en català a Catalunya, diguem-ne, i això com els usos de llengua d'inici són només el 32% de la població, com els usos habituals són el 36%, i són dades que són reals. Ara bé, aquestes dades descriptives generals, a vegades, sobretot si fem una anàlisi comparativa entre diferents onades d'una enquesta, es poden donar lloc a interpretacions una mica equívoques. Per exemple, si comparem les dades del 2003, del 2008 amb les del 2013, la percepció que tenim és que els usos en català han disminuït i efectivament els usos en català, comparant les dades, han disminuït. Ara bé, han disminuït bàsicament per un fenomen, que és que la mortalitat, les persones que demogràficament van desapareixent durant aquests anys són bàsicament un sector de població on la proporció de gent catalanoparlant és especialment alta. Són els avis d'aquelles generacions de catalans que encara no s'hi havien incorporat les poblacions d'origen moltes vegades castellanoparlants que es van incorporar a Catalunya com a ciutadans durant els anys 60 als anys 70. Per tant, és normal que en la mesura que aquesta gent desapareix de la realitat demogràfica d'un país, doncs els usos en català disminueixin. De la mateixa forma que això produeix uns efectes negatius purament demogràfics, segurament el que ens trobarem a 10 o 15 anys vista serà exactament el contrari, que
els usos lingüístics en català podrien millorar, però milloren no per unes dinàmiques lingüístiques que s'hagin transformat, sinó perquè aquella població que precisament perquè envelleix, tendeix a desaparèixer de l'activitat demogràfica, doncs segurament serà un sector especialment nutrits de població castellana d'origen. Per tant, a vegades aquestes dades generals no es que diguin mentides, però has de saber interpretar què t'estan dient respecte a la realitat d'un país. I en aquest sentit, algun d'aquests fluxos negatius tenen molt a veure amb aquestes dinàmiques demogràfiques, i és molt evident amb això. I una mica per evitar aquestes qüestions, les dades que us mostraré en alguns casos poden ser una mica sorprenents, i són sorprenents perquè jo no miro les dades generals de la població jove. I no les miro perquè no m'interessa tant fer una descripció respecte a la realitat juvenil com una descripció de quines són les dinàmiques que s'estan produint entre segons quins sectors de joves. Llavors, si mirem les dades generals i comparem les dades generals cada 5 anys, moltes vegades allò que ens estan dient les dades té a veure amb dinàmiques demogràfiques, amb la incorporació de nouvinguts, de població estrangera, etc. Llavors, no estem veient exactament què està passant quant a les dinàmiques lingüístiques, els canvis en les dinàmiques lingüístiques, en els comportaments lingüístics de la població, que sí que podem comparar una mica entre aquells 5 anys anteriors i els següents. Per tant, jo focalitzo la meva mirada, sobretot en les dades que veurem del 2013, amb la població que li dic arrelada. Arrelada és un concepte una mica antipàtic, perquè quan parles de població arrelada sembla que compares amb una població que és desarrelada. Però en tot cas és un concepte que faig servir per parlar de la població que porta com a mínim 15 anys vivint a Catalunya. I per què ho faig? Doncs perquè diguem que en aquesta població detectem algunes dinàmiques lingüístiques més consolidades. Per tant, considero que és allò que veiem allà és especialment interessant, perquè veurem quines són aquestes dinàmiques que es produeixen, aquestes dinàmiques, aquests fluxos lingüístics que es produeixen, per exemple, per la població d'origen catalanoparlant i la població d'origen castellanoparlant. Si mirem les dades generals, tendim a perdre-ho de vista, perquè s'incorporen a la població una que precisament per ser nouvinguts doncs acaben tenint unes dinàmiques lingüístiques moltes vegades diferents. En aquest sentit és especialment clar amb la qüestió de la incorporació de població nouvinguda. La població nouvinguda no és que sigui, no és que estigui blindada als usos del català, però moltes vegades per una qüestió purament instrumental, és a dir, que és un tipus de població que fins i tot quan no és castellà parlant d'origen acaba incorporant el castellà en proporcions molt més elevades que en el cas de la població catalana parlant, especialment en algunes zones on la densitat de catalans parlants és especialment baixa. És a dir, que són gent que la dinàmica lingüística que es produeix s'hauria de fer una anàlisi a mig termini, una anàlisi moltes vegades que implica veure què passa també amb el pas d'una generació a una altra, què fan els fills, etc. I que és interessant veure, però prefereixo veure-ho per separat i en aquest sentit veure què passa amb la població de l'ara per veure una mica aquestes dinàmiques. I per tant, per què els joves? Doncs això. Ara bé, els joves moltes vegades veiem, és el que passarà en el futur allò que veiem amb els joves. I en part és veritat, però hem de tenir en compte, i això seria com una mica el que aquí en anomeno l'efecte generació. És a dir, el que veiem amb la generació dels joves, les dinàmiques lingüístiques que veiem amb els joves semblen dinàmiques que en la mesura que aquests joves esdevinguin adults seran les que caracteritzaran la població catalana. En aquest sentit és interessant. Ara bé, en la població juvenil, les dinàmiques lingüístiques que detectem no són dinàmiques lingüístiques consolidades i definitives. En aquest sentit hem de veure que moltes vegades allò que detectem en quant a pràctiques lingüístiques tenen més a veure amb un efecte d'edat que no pas amb un efecte de generació. Per tant, hem d'estar també una mica atents a veure si allò que ens està parlant de dinàmiques lingüístiques són realment dades i pistes molt consolidades o més aviat són dades o pistes que tenen a veure amb efectes d'edat però que no són definitives. I en aquest sentit moltes vegades és més interessant detectar com a dinàmiques lingüístiques puntes de llança que esdevindran més normalitzades o que esdevindran la tònica més estàndard, allò que passa entre els joves adults que no pas entre el que passa estrictament amb els adults. I en parlarem una mica al llarg de la presentació. I després, la segona qüestió, dels joves arrelats, una mica també ho poso en evidència i en aquest sentit volia fer una referència a un segon advertiment que té a veure amb els límits del que podríem anomenar la sociolingüística optimista. Últimament, als mitjans de comunicació potser heu vist que hi ha un cert debat entre sociolingüistes o lingüistes amb una mirada més aviat negativa respecte a quin és el futur que li espera el català i els sociolingüistes que normalment són vistos com els defensors d'una mirada optimista. No sé, per exemple, si heu vist alguna de les intervencions d'en Pau Vidal, per exemple, criticant una mica aquesta mirada positiva des de la sociolingüística i en aquest sentit jo crec que alguns dels advertiments que fan són interessants i un dels que fan és que a vegades, és veritat que les dades estadístiques, alguns dels advertiments no són ben bé així, és que a vegades es diu que sembla que com que aquests estudis moltes vegades tenen part de finançament de la Generalitat, el que es vol és que hi hagi una mirada optimista i que per tant els sociolingüistes o els sociòlegs que treballem amb aquestes dades acabem
representant la mirada optimista que vol l'administració que es presenti. En el meu cas no és així. Però en tot cas és veritat que a vegades les dades estadístiques no són un reflex absolutament fidedign del que és la realitat. I és veritat que en una qüestió com les pràctiques dels usos lingüístics és prou possible que hi hagi un cert esbiaixament amb les dades manifestades respecte als seus usos lingüístics de les persones respecte al que realment fan. És a dir, en aquest sentit és possible que hi hagi una certa inflació magnificant els usos lingüístics que tens en català que tens respecte a la realitat, perquè d'alguna forma l'entrevistat pugui ser el que espera d'aquelles dades. Per tant, aquest advertiment convé posar-lo sobre la taula. I en segon lloc, un segon advertiment, les dades que jo mostraré són dades que d'alguna forma poden tenir un viatge especialment optimista. I ho és perquè jo no estic fent una fotografia dels joves en general, estic fent una fotografia de les dinàmiques lingüístiques i sociolingüístiques dels joves que aquí anomeno catalans. Per tant, dels joves que porten 15 anys vivint a Catalunya. Un cop fet aquests dos advertiments, comencem a mirar una mica una panoràmica general d'aquestes dades, sobretot basant-me en els resultats de l'enquesta d'usos lingüístics del 2013. La primera dada absolutament sorprenent, no? Llengua inicial. Veiem els joves de 15 a 24 anys, resulta que el volum dels que declaren tenir el català com a llengua inicial, 46,6%, és superior que els que declaren tenir el castellà com a llengua inicial, el 45%. És una dada molt sorprenent. Però fins i tot quan la vaig treure vaig dir, hòstia, això va contra tot el que podíem pensar. I en aquest sentit, tinguem en compte una mica aquests possibles biaixos. I també hem interpretes com a llengua inicial. Moltes vegades en la llengua inicial, i sobretot en les generacions joves, amb la llengua inicial declarada, hi pesa molt dinàmiques sociolingüístiques que no exactament estan reflectint en llengua inicial la llengua dels pares o la llengua que s'utilitza a nivell familiar. Pot tenir també a veure quina és la llengua que estàs parlant allà als infants i sobretot quina és la llengua, i això veurem que passa força, una llengua que estan parlant els pares amb tu, que és en català, però que no parlen els pares entre si. Hi ha moltes famílies amb pares o moltes parelles on una o les dues persones són castellanoparlants habituals, però en canvi els seus fills parlen en català. Per tant, ells declaren parlar en català, però la llengua d'habitud en el seu entorn familiar és més aviat el castellà que no pas el català. Realment, veure això i estudiar això seria molt interessant, veure quina és la percepció lingüística que acaben tenint aquests nanos, amb uns pares que els parlen en català, però entre ells el relacionen en castellà. Però en tot cas són elements que segurament estan darrere d'aquesta inflació relativa de joves i que d'alguna manera aquí sí que veiem un canvi generacional interessant, perquè els joves una mica més grans, els de 25 a 34 anys, el percentatge és del 42,3%. Però si mirem el grup d'edat següent, que no he posat la dada, els de 35 a 49 anys, veuríem que els joves que tenen el català com a llengua inicial, o els adults que tenen el català com a llengua inicial, ja baixa fins al 32%. És a dir, passem d'un 46% a un 32%. Clar, això pot estar parlant d'una transformació demogràfica de molt de pes, o bé t'està parlant d'alguna dinàmica que està canviant. I jo diria que hi pesa molt la qüestió aquesta. Famílies que aposten per fer del català la llengua vehicular, malgrat no sigui la seva llengua relacional dins de la parella. En tot cas, una dada a tenir en compte. Un altre dels paràmetres bàsics per situar la qüestió és el nivell de coneixement del català dels joves arrelats. Ens deien que el nivell de coneixement del català, un alt nivell de coneixement del català se situa en un 90,2%. Aquesta és una dada important, contrasta amb la de la població de 35 a 49 anys, que és només el 71%. Per tant, aquí veiem una mica l'impacte, no només de l'escola i de l'escola en català, que té molt d'impacte, sinó també del fet que en aquell moment estiguin a l'escola. És a dir, aquesta dada del 90% segurament és una fita que no està absolutament consolidada. I part d'aquest 90%, aquest alt coneixement del català, té a veure també que en aquell moment estan en un camp d'usos lingüístics on el català hi té força pes i que, per tant, el sentiment de competència és elevat, però això no vol dir que sigui definitiu. És possible que aquest sentiment d'alta competència, amb un percentatge, amb un determinat percentatge, es pugui perdre conforme aquests joves es van fent més grans. En aquest sentit, potser és rellevant el contrast amb el grup de joves de 25 a 34 anys on el percentatge és del 84,4%, tot i ser joves que també han viscut en un entorn que la immersió lingüística de l'escola estava consolidada. Altrament, tenint en compte que estem parlant de joves arrelats i en un context on la immersió lingüística és potent, un 90% no sé si és una bona xifra o és una xifra que mostra alguna de les limitacions que té el propi sistema d'adquisició de la llengua i que
potser no té a veure amb el volum de llengua que s'ensenya a l'escola, sinó amb altres paràmetres que potser tenim una mica menys cuidats que aquesta qüestió. En tot cas, això ho podem reprendre al final de la presentació. Tercera dada interessant. Llengua habitual. En comptes de llengua habitual, aquí parlem de grups sociolingüístics. Hi ha 4 categories de grups sociolingüístics. Bàsicament veiem com les 4 dinàmiques d'ús habitual de la llengua més comunes, diguem-ne. I veiem que són 4 grups, que és el grup de l'ús predominant en català, els alternadors, és a dir, que tenen uns usos molt significatius tant en català com en castellà, ús predominant del castellà i educats amb poc ús del català. Doncs veiem que l'ús predominant en català és la categoria majoritària en tots els joves, 38,6%, joves arrelats, repeteixo, 38,6%, 39,1%, davant d'un 29,4% i un 30,3% d'alternadors, que també és un volum molt important. I a més, aquí és important especialment el contrast del volum d'alternadors del voltant del 30% entre els grups de joves i, en canvi, els alternadors són el 21% entre el total de la població. És a dir, que l'alternació, el canvi de llengua, la hibridació lingüística, amb uns usos molt significatius tant del català com del castellà, veiem que és una dinàmica especialment nodrida entre els grups de joves i que coincideix amb un volum també força gran de joves on l'ús predominant és el català, major que no pas el grup de joves on l'ús predominant és el castellà. Bé, és una dada a retenir. Jo d'aquí sobretot destacaria la qüestió de l'important volum de població juvenil que són alternadors. I aquesta és una dada que extrec, que d'alguna forma em permet rascar una mica més amb la dada anterior i que extrec en aquest cas de l'enquesta del 2008 i no del 2013, perquè la presentació és més clara amb aquí que no pas la del 2013, que era una mica més embolicat, doncs de categories com per explicar-ho així en un minut. Però en tot cas, l'interessant d'aquesta dada és que veiem un altre grups lingüístics, en aquest cas són 5 i no 4, i el que és interessant és que aquí tenim, a més, el creuament segons la llengua d'inici de les persones. Per tant, veiem quines són les dinàmiques, les trajectòries lingüístiques una mica que tenen la gent amb llengua inicial català i la gent amb llengua inicial castellà. I veiem que el contrast és molt significatiu entre un altre. Entre els joves que tenen el català com a llengua inicial, veiem que els que fan un ús predominant del català, o declaren un ús predominant del català, són 2/3 dels joves catalanoparlants d'origen, i un 25%, és a dir, un volum també molt important, es declaren parladors habituals en català. Habituals vol dir que potser declaren que entre la meitat i el 75% dels seus usos són en català. En canvi, entre la població castellanoparlant d'origen, la població catalana castellanoparlant d'origen, doncs veiem que els que tenen un ús predominant del castellà, que serien els distants castellà, són el 45%, és a dir, vora de la meitat. I en aquest cas, a més, són una meitat amb uns usos força aguts en castellà, és a dir, que la penetració del català en els seus usos és realment petita. Però, en canvi, l'altra meitat de la població castellanoparlant d'origen declara tenir uns usos habituals en català significatius. Un 35,5% són alternadors, per tant, amb uns usos molt significatius tant de català com de castellà, i un 17,2% són usuaris habituals del català, és a dir, on el català pesa més que el castellà en els seus usos habituals. Per tant, veiem que es configuren unes dinàmiques de vincle amb els usos lingüístics diferents entre la població castellanoparlant d'origen i la catalanoparlant d'origen, quan a la relació que mantens amb les dues llengües en els usos habituals. I això és una simetria que és especialment interessant tenir en compte. En aquest sentit, hi ha una dada que és especialment reveladora, que és que dels parlants habituals, joves parlants habituals en català, més del 40% són joves que provenen de famílies castellanoparlants d'origen, o que com a mínim tenen el castellà com a llengua inicial. Més del 40%. Passo endavant. Una mica això hem vist, uns nivells d'hibridació lingüística elevats, nivell de penetració, sobretot del català entre la població castellanoparlant d'origen molt elevat. Val a dir que també una penetració molt important del castellà
com a llengua d'ús, si no habitual, si freqüent, entre la població catalana parlant d'origen, i això ens dona un dibuix particular, que és que bàsicament tenim situacions d'hibridació elevades en les dues comunitats, però dinàmiques una mica diferents. Entre la població catalana parlant d'origen, bàsicament tenim una permanència en l'ús del català com a llengua habitual en la majoria dels usos i de les interaccions lingüístiques, i en canvi entre la població castellana parlant d'origen jove tenim dues dinàmiques força contrastades. D'una banda tenim, ja dic, al voltant d'una meitat dels joves amb uns usos que es mantenen en castellà d'una forma molt aguda i amb molt poca penetració d'usos en català, i d'altra banda tenim una població on la penetració del català és molt elevada, fins al punt que fins i tot pot ser tan o més present que el castellà en els seus usos quotidians. Per tant, tenim uns catalans que utilitzen, o uns catalanoparlants d'origen lingüístic que utilitzen força el castellà, però on el català manté la seva presència preeminent, i en canvi el castellà com dues dinàmiques, els castellanoparlants d'origen, dues dinàmiques molt contrastades. Una dinàmica amb usos molt aguts en castellà i una dinàmica amb un nivell de penetració més elevat del català que no pas la penetració del castellà tenim entre els catalanoparlants d'origen. Aquesta és la situació simètrica. Ara bé, això es dibuixa de formes diferents en els diferents camps socials, en els diferents camps d'ús social. I en aquest sentit, alguns dels camps on la presència del castellà és més evident tenen a veure precisament amb aquests consums passius que tenen a veure amb els consums mediàtics o els consums culturals. I en aquest sentit és interessant veure el contrast, per exemple, i aquestes dades són una mica antigues, del 2003, però és interessant perquè es permet veure quin és el contrast dels consums culturals en funció de quin sigui des d'on estan emesos. En aquest sentit, el contrast entre la televisió i la ràdio és molt evident. Si ens fixem en la televisió, veiem que hi ha molts usos híbrids, és a dir, un volum molt important de la població que fa un ús de la televisió tant en català com en castellà, però si miréssim tots els usos, diguem que passarien més els usos la recepció en castellà que no pas la recepció en català, i en canvi amb la ràdio veiem que passa una cosa prou diferent. També hi ha força usos barrejats en català i en castellà, però en canvi els usos en català són força més alts. Això té a veure una mica amb quina és la indústria televisiva, quina és la indústria radiofònica i quina és l'oferta en una i altra llengua. En tot cas, en la ràdio, la presència dels usos de la recepció lingüística en català és prou important. Estem parlant de joves fins a 34 anys. És un volum important i en la mesura que es fan grans i tenen més tirada cap a les ràdios generalistes, doncs això té una presència més forta, més forta entre els joves de més edat que no pas els joves de més edat. Però més interessant que això és veure què passa amb els usos d'internet. Per què és interessant? Perquè precisament els usos d'internet és un dels espais on es veu més clarament camps socials on les pràctiques lingüístiques en castellà tenen un pes especialment important. Si ens fixem aquí, la dinàmica de simetria és exactament la contrària de la que havíem vist amb els usos quotidians. Si ens fixem, els joves que tenen el català com a llengua habitual, majoritària o exclusiva, la meitat també fan usos majoritaris o exclusius en català, però en canvi l'altra meitat fan usos majoritaris o exclusius en castellà. És a dir, que passa una mica al revés del que veiem abans. En canvi, entre la població que té el castellà com a llengua habitual, doncs ens trobem que la majoria mantenen el castellà com a llengua habitual d'ús a internet, diguem. Per què és això? Internet és un espai no geografiat, hi ha una maximització de les possibilitats d'interacció, on d'alguna forma també aquesta voluntat d'anar cap a audiències universals es barreja amb un nivell de competència lingüística en anglès molt baixa, en la qual la llengua més universal disponible quan a nivell de competència és el castellà, etc. Una sèrie de dinàmiques que afavoreixen que es produeixin aquest tipus de dinàmiques en un entorn, diguem, de geografització simbòlica existent, però en canvi de geografització física, diguem, més baixa tots els entorns d'interacció lingüística. I en canvi, un camp on el resultat que veiem és exactament el contrari. I aquí m'he permès la llicència de no mirar els joves, sinó mirar adults joves, perquè estem parlant de
de la transmissió lingüística intergeneracional, i si miréssim els joves de 25 anys, doncs ens quedaríem que joves amb nanos petits pràcticament terminant, i per tant no hauria de fer aquesta dinàmica. Per tant, aquí el que hem fet és separar què passa amb els menors de 44 anys i els majors de 44 anys, és a dir, amb els adults joves, amb la població adulta més gran, però quin és el tipus de dinàmica. I ens trobem una mica amb un dels factors explicatius d'allò que hem vist en la primera diapositiva, que per un grup sorprenentment alt de joves, la llengua inicial és el català. Aquí veiem que, si ens fixem en les pràctiques lingüístiques que tenen els pares amb els seus fills, doncs veiem que els que mantenen el català entre els menors de 44 anys són menys que entre els majors de 45 anys. En un cas són el 27% i en l'altre el 32%, però bàsicament això és així bàsicament perquè són més els catalanoparlants d'origen en els majors de 45 anys. Però, en canvi, si ens fixem en les dinàmiques d'hibridació lingüística, de penetració d'una llengua que no és la teva llengua d'origen, doncs veiem que aquesta dada és la més rellevant. Quants són els que adopten el català? Doncs veiem que fins als 44 anys els que adopten el català són un 21%, mentre que en els majors de 45 eren un 11%, és a dir, que pràcticament són el doble. Són el doble de les persones que sense tenir el català com a llengua inicial, com a llengua d'origen, fins i tot com a llengua habitual, l'entomen com a llengua d'ús amb els seus fills. Això parla una mica també de la vitalitat de la llengua i del paper simbòlic que té el català entre bona part de la població catalana, fins i tot la nova catalana. Per tant, alguns camps estan donant que fan una lectura més aviat negativa, i canviar altres camps d'ús lingüístic que donen pistes més aviat ser optimistes, respecte a la vitalitat del català. Una mirada una mica més detinguda sobre els diferents camps, precisament el que posa de manifest és fins a quin punt les pràctiques lingüístiques cada cop depenen més del que és la teva llengua d'origen i en canvi depenen més de quin és el camp social en el qual estàs desenvolupant una mica la teva vida quotidiana en diferents moments, precisament de la quotidianitat. En aquest sentit, és interessant veure com els percentatges d'ús del català, els percentatges d'ús del català són especialment elevats en segons quins camps. Per exemple, aquí ho veiem en els camps de la llengua utilitzada emprada amb els companys de feina habitual, un 27%, mentre que la llengua habitual només era general era el 20%, per tant, un pes de les interaccions en català més elevades en camps com el de la feina o amb els companys d'estudi, un 26%, en canvi altres camps més informals, en general, on el pes del castellà és més elevat, per exemple, en la llengua parlada amb els amics, 29,2%. En aquest sentit, això també ens dona una pista de fins a quin punt allò que veiem que passa entre els joves no és definitiu o definitori del que seran els usos quotidians dels joves, perquè la llengua amb els amics moltes vegades és una llengua que tens, en bona mesura també amb els amics que conserves des de la infantesa o que has adquirit a l'escola, etc. Però conforme et vas fent gran, també el grup d'amics canvia, s'incorporen altres persones, per tant hi ha una maleabilitat en aquest àmbit de les relacions comunicatives, però al mateix temps també, conforme et fas gran, et vas relacionant amb espais, amb camps relacionals nous, com és el de la feina, l'institut, l'universitat, i cada un d'aquests canvis obre una finestra d'oportunitat d'incorporació de noves pràctiques lingüístiques que si no es donarien. I com veureu, això és especialment rellevant. I d'aquí una mica de donar-li una certa dimensió teòrica a aquest fet, apareix el concepte de muda lingüística, el qual una mica vam intentar utilitzar-lo per utilitzar això. I en aquest sentit és especialment interessant observar quins eren els usos lingüístics en diferents moments socials dels joves que vam analitzar. Aquests són els 105 joves amb els que vam parlar. I aquí no es pot llegir, però veiem aquí quina és la llengua utilitzada a la família, muda a l'escola, muda a l'institut, muda a la universitat, muda al lloc de treball, muda lingüística amb la parella, si n'hi havia, usos lingüístics amb la parella, llengua amb els amics, llengua al barri, llengua amb els fills i normes d'ús lingüístic, normes de canvi lingüístic, de convergència lingüística, etc. I una mica l'interès bàsic és veure quina correspondència hi ha entre el primer vermell, que d'alguna forma és la llengua d'origen, i els colors que, quan en les entrevistes ho exposaven, podien resseguir en els altres àmbits de la vida
quotidiana. Veiem que el pes dels vermells afeblits, dels grocs o dels verds, conforme anem cap al verd, anem cap a usos de major intensitat del català, i cap al vermell, usos de major intensitat del castellà. Doncs veiem que amb els que tenen el castellà com a llengua d'origen, la presència d'usos en català més o menys significatius, en funció del color, doncs és menys significatiu, el groc és una significació alta, verd clar, Déu-n'hi-do, i verd fosc, que és usos exclusius en català, doncs veiem que el pes dels usos en català són importants. I en canvi, en la població que té el català com a llengua d'inici, diguem, les mudes cap a usos lingüístics en castellà tenen menys significació. On es donen? Doncs, per exemple, aquí tenim una clapa vermella interessant. A què correspon? A la parella. La parella normalment utilitzes una llengua o l'altra. I veus, en aquest sentit són vermells forts, utilitzes només el castellà en el cas que canviïs cap al castellà. També veiem per això que aquesta clava vermella es correspon amb una clava verda a dalt, igual o més significativa. Altres àmbits, el món laboral, doncs veiem el pes dels usos en català respecte als usos originals, la importància que té, no per fer usos exclusius en català moltes vegades, però sí per fer usos significatius en català. Altres àmbits, la moda de la universitat, molt important, ja que hi ha més amb un nivell de penetració del català especialment elevat en els usos. D'acord? Bé, a vegades també, segons quins entorns socials, l'escola com un lloc on el pes dels usos en castellà és molt elevat. Però en tot cas, diguem que en aquests àmbits de barreja, en aquestes finestres d'oportunitat, són unes finestres d'oportunitat on més aviat el català tendeix a guanyar presència en usos, que no pas a perdre. I això és una conclusió també una mica que té a veure amb això. Veiem que cada cop més anem cap a usos hibridats, però aquest anar cap a usos hibridats més aviat afavoreix que la presència del català sigui més significativa en els usos socials, que no pas en la informàtica, com a vegades és el temor. I en aquest sentit nosaltres destacàvem com diferents moments on és possible aquesta muda lingüística. El concepte de muda ens agrada perquè és un concepte molt maleable. El concepte de muda pràcticament pot remetre a una mutació, és a dir, que és com un canvi de molta intensitat, una mutació que es converteix de blanc, de sempre blanc a sempre negre, un canvi de molta profunditat. Una muda pot ser un canvi de roba, que és una cosa que fas cada dia, canviar de muda. Per tant, parla una mica de dinàmiques lingüístiques que tenen un rang molt obert, poden ser dinàmiques lingüístiques de canvis molt profunds o de canvis més espontanis, més quotidians i més reversibles contínuament. I en aquest sentit era important veure què passava precisament amb el pas per diferents institucions, on l'obertura de diferents camps relacionals, quin era l'impacte que tenia això. I resseguint uns quants, una mica el que te n'adonaves és que tots aquests espais eren espais de possible canvi d'ús lingüístic i alguns acabaven sent molt significatius. En aquest sentit, hi havia 3 especialment significatius, sobretot com a espais en els quals la presència del català guanyava molt de pes, que era entrar a la universitat, en accedir al mercat laboral i en esdevenir pare, o mare. Eren com 3 moments de canvi molt significatius de fer una muda lingüística que aproximava els usos a una major presència del català. I aquí he posat algun exemple de petita cita d'una de les entrevistes que ens parlava una mica d'aquestes mudes o de les situacions que s'havien trobat i que havien comportat una mica aquesta possibilitat de muda lingüística. Muda de casa a l'escola, és una petita cita. Amb tu els dirigien en català fora. Si els podies conèixer de fora de classe i eren en català, amb tu. Per tant, tu no sabies que amb els seus amics parlaven en castellà. És a dir, com l'escola és una primera finestra d'obertura lingüística en la qual la càrrega de la llengua que tu portes de casa, aquesta mena de llengua unificada que sembla que portes incorporada i que no pots canviar, doncs l'escola és un millor que un segons com, és començar un reset de zero, començar amb una llengua o una altra, depenent de l'administració. Després ens sorprens, diguem, de la no correspondència amb una llengua que dones per descomptat que és la llengua habitual teva i que pot no ser. La muda de l'escola a l'institut també acaba sent un pas molt significatiu. I pot ser un pas molt significatiu també, sobretot si provens d'entorns familiars i escolars
fortament monolingües, també pot ser un lloc de descobriment del castellà, no només del català. En aquest sentit, bé, és això un altre cop, una reflexió que ens podríem fer respecte a quin és el nivell de monolingüisme en quant a les relacions horitzontals que hi ha a les escoles, als instituts, i quins són els efectes d'aquest nivell de monolingüisme que es pot detectar en segons quines escoles, més enllà de les apostes cognitives o de les apostes curriculars que es facin dins de les escoles. En aquest sentit, per exemple, a l'escola tal era imprescindible que algú parlés en castellà. Hòstia, a la meva classe no hi havia ningú que parlés en castellà, a la meva tampoc. I quan vaig anar a l'institut vaig pensar, on has anat? Jo també. És a dir, com de venir d'entorns fortament monolingües a les escoles, passes a l'institut com un entorn d'hibridació lingüística i per tant de finestra d'oportunitat de nous usos lingüístics, tant d'una banda com de l'altra. Segon exemple. Jo, per exemple, a l'institut, quan començaves a relacionar-te amb gent, molta gent que parla català i hi ha persones que canvien, que comencen a parlar en castellà. I jo en aquell moment vaig optar per dir que no canviessin, que jo volia practicar més el català. Els hi vas explicitar així? Sí. I llavors ja, després de la primera setmana de classe, et parlaven en català i seguien parlant en català. És a dir, com també a vegades és una aposta, és una finestra d'oportunitat per gent que vol fer una aposta per un canvi lingüístic, però que la teva pròpia inèrcia lingüística en entorns fortament monolingües o en entorns on ja tens l'habitud de relacionar-te d'una determinada manera amb les persones, doncs dificulta precisament que facis aquestes apostes. I a vegades aquestes apostes poden ser fins i tot apostes que tinguin a veure amb elements de noves lleialtats lingüístiques que explicites. No, parla en català, sisplau, o com ets parlant en català. Un altre exemple. Sí, elles anaven a una escola pública i elles ja feien les assignatures en català. Jo venia de fer-les en castellà i l'entorn i tot era propici pel castellà, no pel català. I després ens vam trobar i ja et coneixes parlant en català i ja continues amb un idioma. Llavors vas parlant, et vas coneixent i així, això, i dius, hosti, mi padre és de no sé dónde, mi padre tal, i et sobta, no? Però és així. És a dir, com una nova interacció, comences una interacció en català, no hi ha una mica la càrrega ètnica que portaria que per defecte parlessis amb una llengua o no és la que comences la interacció dins d'un institut. Un exemple de muda de l'institut a la universitat. Com deia, aquesta és una muda important. Per molta gent també l'entrada a la universitat és un àmbit de descobriment del castellà com a llengua habitual, amb companys, segons a quines carreres és molt clar això, més que en d'altres, però per la majoria de gent i per molta gent que està allà no parlant, és un espai de descoberta del català com a llengua d'ús habitual, com a llengua que coneixes com a contingut de l'escola. Si tenia alguna persona, algun amic o alguna persona que parlava català, però molt restringit a àmbits específics o en moments concrets. I a la universitat ja vaig conèixer més amics catalans o catalanoparlants i potser això, ja vaig començar a practicar més. Home, a Sabadell és molt clar que hi ha molta diferència entre la gent de barris de la perifèria, que som nosaltres, i la gent del centre de la ciutat, que és més catalana-catalana. El concepte català-català és una mica la referència ètnica, quan el català deixa de ser una referència ètnica. Vull dir que, en el fons, català-català és un mot molt antipàtic, precisament per aquesta càrrega ètnica, però també la podem veure com la manca de càrrega ètnica que té parlar en català sense més. Vull dir que en aquest sentit fins i tot podria ser interpretat com a positiu. Després en els barris han sortit subgrups que són els que han estudiat i els que no han estudiat. La diferència jo crec que és aquesta. La gent que ha estudiat potser utilitza el català. La gent que no ha estudiat no utilitza el català. Jo vaig començar a parlar en català a la universitat, o sigui que la universitat el lloc d'accés al català també no només perquè és una nova finestra d'oportunitat, sí, sinó també perquè és un àmbit d'un prestigi social relatiu i que entoma una mica amb alguna de les ressonàncies simbòliques que té el català en l'entorn de Catalunya, diguem, no? I que no passa el mateix amb altres llengües, diguem, no hegemòniques en altres contextos institucionals. Això és una gran diferència entre el català i altres d'aquestes llengües. Muda en accedir al mercat laboral. Una conversa entre dues persones amb usos molt agudos en castellà. Ya, pero tú imagínate que estás haciendo esto administrativo y te cogen en el ayuntamiento. En el ayuntamiento, por decir claro, y te viene una persona mayor o quien sea tía hablando en catalán y tú no los vas a contestar en castellano. De alguna forma, evidencia la importància que té aquests nous camps relacionals com a camps d'incorporació segons uns usos lingüístics. En aquest sentit, és una dada interessant també perquè d'alguna forma posa de manifest perquè a vegades aquesta major hibridació cap a usos en català és més notable entre la població castellanoparlant d'origen dones que no pas homes, o noies que no pas nois, perquè moltes vegades els entorns laborals
femenins són entorns laborals més relacionals que els entorns laborals masculins, sobretot entre població, diguem que en població que no arriba a nivells instructius universitaris, per tant, es dedica a les aquades manuals, etc. Per tant, una mica això, la importància dels camps, la importància de la muda com a pràctiques lingüístiques cada cop més, pel que fa al català, cada cop més designificades en aquest sentit, etc. Més enllà d'això, sí que és veritat que hi ha alguns factors estructurals que podem detectar quan fem una anàlisi estadística que veiem que pesen d'una forma especialment gran a l'hora d'explicar aquestes dinàmiques de muda, aquestes dinàmiques d'hibridació més o menys intenses i, sobretot, les dificultats a fer aquest tipus de dinàmiques d'hibridació lingüística i d'aproximació amb aquella llengua que ens diu la llengua d'origen, i especialment de la població castellanoparlant d'origen, d'aproximació al català en els seus usos habituals. Evidentment, a l'hora d'explicar que el català sigui la llengua habitual, el factor més determinant de tots, que condiciona més clarament que cap altre, és la llengua d'origen. En aquest sentit, lògicament, l'origen geogràfic personal dels pares té una importància explicativa clau. Però hi ha altres factors que a vegades tendim a negligir i que també tenen un pes explicatiu molt important i que, per tant, convé posar sobre la taula. Sexe, l'edat, tipus d'unitat domèstica, mida del municipi, situació activa i estatus laboral, això és menys. Però, en canvi, la densitat d'usos lingüístics en català dels territoris o dels entorns, no només dels territoris, això ho vam mirar estadísticament pels territoris, però es podia fer extensiu a qualsevol a l'entorn lingüístic, i en aquest sentit l'escola també serà un entorn lingüístic, i a nivell d'estudis personal i dels pares. És a dir, d'alguna forma, això ens remet a una dimensió, podríem dir, més pragmàtica i una altra una dimensió més simbòlica respecte al català, que ens parla una mica dels factors d'atracció cap a usos lingüístics amb més intensitat d'usos del català. El factor més de tipus pragmàtic té a veure amb aquests espais amb un elevat nivell de densitat d'usos lingüístics preexistents en català. Quan més un entorn té usos horitzontals, usos quotidians en català, més fàcil és que el català es contagi els usos lingüístics de la resta de la població. I en aquest sentit, és evident que una de les dificultats perquè entre la població nouvinguda el català prengui d'una forma més ràpida i més intensa que com pren normalment, és que normalment els llocs on aterren aquesta població són llocs on els usos lingüístics en català són més aviat baixos i que, per tant, per una qüestió purament pragmàtica, l'aposta lingüística que acabem fent acaben sent moltes vegades més cap al castellà que no més cap al català. Però això, que clarament es pot detectar entre la població nouvinguda, és una dinàmica que també podem veure en molts altres àmbits. I en aquest sentit, qualsevol cosa que tingui a veure amb la segregació residencial de poblacions, amb la segregació escolar de poblacions, etc., no només per motiu d'origen, sinó també per motiu, no directament, no volgudament lingüístic, però que acaba tenint conseqüències en tant que genera densitats lingüístiques diferenciades en el territori, doncs afavoreix que no hi hagi hibridació i afavoreix que els usos lingüístics, l'assumpció d'usos lingüístics en català sigui més baixa. En aquest sentit, això es correlaciona amb la segona variable, que és la variable a nivell d'estudis personal i dels pares. Com veiem, els usos predominants o habituals en català són molt més presents entre els joves amb estudis superiors que no pas entre els joves amb estudis secundaris o estudis primaris. Veiem ús del català predominant. Entre els joves que tenen estudis superiors, 53%. Entre els joves que tenen estudis primaris, 22%. El contrast és enorme. Distants castellanoparlants. Entre els joves que tenen estudis superiors, 11%. Sí, l'11%. Entre els que tenen estudis primaris, 39%. És a dir, que la qüestió de les densitats i la qüestió de la ressonància simbòlica que té la llengua es conjuguen per explicar quina és la receptivitat al canvi lingüístic i a la fluctuació lingüística tant de la població de la catalana d'origen com també de la població castellanoparlant d'origen. És que no he deixat el rellotge i no sé si porta molta estona. Este de fons.
Molt bé. Amb això acabo una mica la qüestió dels usos i passo a fer algunes pinzellades relatives a qüestions de percepció lingüística, que crec que són interessants. Primera idea, una idea sobre convergència lingüística. Us veiem, per convergència lingüística entenem tot el que té a veure amb el canvi d'ús lingüístic quan comences a parlar amb algú i aquella persona contesta amb una llengua que no és la teva, etc. Fins a quin punt convergeixes, és a dir, tu canvies de llengua o no canvies, etc. Tradicionalment està la percepció que els catalans sempre convergim lingüísticament i canviem, i en canvi els castellans no ho fan mai. I si mirem les dades per total de la població, que representen sobretot a les dades també de la població més edat, doncs què ens trobem? Doncs que la convergència lingüística tant de catalanoparlants com de castellanoparlants és elevada. Un terç de la població general convergeix ja sigui cap al català o cap al castellà. La tendència a convergir és comuna, però és veritat que el 22% mai adopta el català, i en canvi només el 13% mai adopta el castellà. És a dir, que la reticència a convergir és més alta entre els castellanoparlants d'origen que entre els catalanoparlants habituals, entre els catalanoparlants habituals. Entre la població total, però en canvi, si ens fixem en les dades de la població jove, aquesta simetria no la localitzem. Tothom convergeix i la cultura de convergència és elevada, però és elevada per totes bandes. I la resistència a convergir, ja sigui per lleialtat lingüística, per resistència lingüística, com ho vulguem dir, és baixa, almenys es declara, tal com es declara, és baixa en tots els casos. Fins i tot és una mica més baixa en el cas dels castellanoparlants d'origen o els castellanoparlants habituals que no pas amb els catalanoparlants habituals. Aquestes dades, això, sempre poden tenir un servidatge, però en tot cas és una dada. Primer que ens parla de la tendència de tothom a convergir, aquesta és la dada important. Però que la resistència a convergir no és veritat que tingui la simetria que normalment li atorga. Ara bé, convergències i resistències doncs no podem trobar tant per part de catalanoparlants com de castellanoparlants d'origen. Més enllà de les connotacions polítiques que li donem a una resistència o una lleialtat o altra. A ver, si me empiezan a hablar en catalán, pues yo les hablo en catalán. No voy a poner a hablar en castellano, pero si no, casa de convergencia. Pero ¿por qué no respeta? ¿Por qué sigue hablando en catalán? Pues que él habla en catalán y yo hablo en castellano. Nos entendemos, ¿qué más da? Pero tú pide que hable la lengua del imperio, coño. ¿Ves? A mí eso me da igual. Veiem com aquí, com són normes de convergència diferents. Un coexistència que es convergeix en llengua, un altre que convergeix al català i que no de cap manera. Coexistència pura. En l'altre cas. Si et trobes amb algú que coneixes perquè no saps si és català o castellano parlant, tu comences en català. I no, si t'ha passat algun cop, però després t'enteres que aquella persona també és filla de castellanoparlants. I dius, no, jo segueixo en català perquè m'estimo més. I penso, sort que tots dos hem començat, que hem començat parlant en català, millor. Encara que els dos sabem castellà, no vull. Va, ara parlem castellà, no, parlem en català que no més més. És a dir, dintre de la convergència, és veritat que hi ha modulacions diferents, hi ha lleialtats que a vegades no són lleialtats que passen per una intransigència lingüística total, però sigui una aposta per intentar anar cap aquí, és a dir, que aquí hi ha modulacions diferents, dintre de la convergència, de la pròpia idea de convergència també hi ha modulacions diferents. I en aquest sentit és interessant veure que els elements de lleialtat lingüística és més fàcil detectar-los entre la població catalanoparlant que no pas entre la població castellanoparlant. Si més no, la manifestació explícita i política de lleialtat lingüística és més evident en la població catalanoparlant que no pas en la població castellanoparlant. Catalanoparlant respecte al català que no pas la població castellanoparlant respecte al castellà. Això de la llengua de l'imperi és una cosa que percentualment veus molt poc. En canvi, una lleialtat, que no és una lleialtat intransigent, però que sí que és un dir, intentem estirar cap a que els dos ho siguin en català, tot la població catalana, joves catalanoparlants d'origen, catalanoparlants, que no pas entre joves castellanoparlants. Obligació de la població sòpiga català i castellà. Doncs veiem que en aquest cas ens passa una mica com la norma de la convergència. La majoria de gent pensa que cal saber tant català com castellà, que és un enriquiment, tots aquests discursos antiimpositius tenen una presència molt gran entre la població catalanoparlant i la població castellanoparlant. Ara bé, els elements, de contraposició a aquest discurs, aquest discurs més de no sapiguem-ho tot, etc., és més fàcil trobar-los, o com a mínim explicitar-los entre la població catalanoparlant, cal saber català o castellà, 29%, 22%, que no pas entre la població castellanoparlant respecte a que cal saber castellà però no català, 15%, 22%. Una resposta una mica a aquest nivell de politització en la lleialtat lingüística en alguna de les seves vessants més
més evidents, diguem, no? Després poden tenir matisos més altres matisos, però aquí d'alguna forma s'explicita d'una forma especialment evident, fins i tot controvertida. Un altre element de percepció lingüística que també és interessant. Estat de salut del català. Aquesta dada és molt interessant, sobretot perquè veiem que aquí sí que hi ha un canvi molt bèstia entre el 2003 i el 2013. El 2003 la gent era molt més pessimista que el 2013 respecte a l'estat de salut del català. El 2003, els joves de 15 a 24 anys, el 37% només eren optimistes respecte a l'estat de salut i consideraven que l'estat de salut del català era en una situació saludable, etc. De la població total, el percentatge era major, però els catalans, els joves en aquest sentit, eren especialment pessimistes. En canvi, si anem les dades del 2013, que coincideixen amb el moment de màxima efervescència de les reivindicacions, diguem, d'independentistes, etc., doncs veiem que el percentatge ha canviat d'una forma radical. Aquí no diem si això a nivell de saludable és vist positivament o negativament, però en tot cas, tothom, i els joves al capdavant, 2/3 veien que la situació era saludable i seria saludable. Per tant, la contingència política com afecta a vegades aquestes percepcions. I tot i així, interessant veure que la tendència al pessimisme, en contra del que potser podríem suposar, és més accentuada en general entre els joves i especialment entre un col·lectiu de joves, que és el col·lectiu dels catalanoparlants d'origen. En aquest sentit, l'optimisme respecte a la situació del català i del futur del català és molt més gran entre els joves d'origen castellanoparlant que no pas entre els joves d'origen catalanoparlant. És a dir, els que veuen la salut del català més pessimisme, sobretot són els joves d'origen castellanoparlant. Ho veiem els percentatges, el contrast. És ben diferent la percepció positiva o negativa i la percepció que ha millorat o que ha incrementat entre uns i altres. Entre la població només castellà, el 57% percep un increment. I en canvi només el 31% dels que els de llengua d'origen són catalanoparlants, només amb optimisme el 31%. En canvi és pessimista, 54%, en canvi dels castellanoparlants d'origen només el 29%. Vull dir que el contrast realment és gran i significatiu. Això era el 2003, com que ha vingut una onada d'optimisme generalitzada, tot això s'ha diluït, en tot cas és interessant també. I jo crec que aquesta cita reflecteix una mica aquest pessimisme que sobretot té a veure amb els catalanoparlants d'origen. La gent catalana canvia perquè és més guai parlar en castellà i ja està. És que a més, hi ha estudis que diuen que molts joves i nens a l'institut són catalanoparlants a casa i així a l'institut parlant en castellà. Veus? Jo això, a Barcelona, sí, a Barcelona. I crec que és una cosa que es va estenent, vull dir que aquesta mirada negativa i sobretot una mirada negativa dels entorns d'alta densitat d'usos de castellà, que permeten aquesta dinàmica, i suposo que també es percep unes coses que efectivament existeixen, que és que en els usos informals la presència del castellà és més gran que no pas en els usos formals, per exemple a la nit, espais que tenen una alta significació pels joves. L'entorn de Barcelona, això encara es magnifica més, moltes vegades no per la presència de població castellana parlant, sinó per la presència de població turista, etc., que utilitza les llengües franques d'ús majoritari, que potser l'anglès o potser el castellà, etc. Vull dir que és veritat que aquest tipus de dinàmiques existeixen, però donar-nos una mirada sobre una realitat que no és l'única que existeix. I amb això ja arribo una mica a les conclusions i ho rematem així, i discutim, perquè suposo que hi ha alguna idea prou controvertida com per poder-la discutir, no ho sé. Primera, hi ha aquesta joves hibridació lingüística. Entre els joves es donen els dos fenòmens. Primer, una forta hibridació lingüística, és a dir, que molta població entoma usos lingüístics que no són els seus usos d'origen, ja sigui el català o el castellà. Ara bé, aquesta forta penetració és asimètrica i més aviat afavoreix el català, perquè l'assumpció d'usos en castellà per part de la població catalanoparlant d'origen és molt extesa, però amb usos que no són majoritaris, ni acaben, desbordant el volum d'usos en català que acabes tenint, i en canvi entre la població castellanoparlant ens trobem situacions on la penetració és molt baixa, d'usos en català, però en canvi situacions en què la presència del català acaba sent tan significativa com la del castellà. Per tant, hibridacions de baixa intensitat cap al castellà entre els catalanoparlants d'orígens, o gens d'hibridació o hibridacions d'alta intensitat cap al català entre els castellanoparlants d'origen. La idea del model lingüística, els usos vinculats als usos lingüístics no acaben sent els usos, diguem, que tenen a veure amb la teva pertinença lingüística d'origen i per tant amb aquesta idea gairebé ètnica de la llengua, sinó que són usos que tenen a veure amb les pròpies trajectòries lingüístiques, amb les experiències lingüístiques que et trobes.
amb l'obertura a nous camps d'ús que obren finestres d'oportunitats a nous usos, amb la valoració que faci de les llengües precisament per la motxilla d'experiències que vas tenint al llarg de la vida, i evidentment també en preferències normatives, però no estrictament adscripcions ètniques i cada vegada menys el pes de l'adscripció ètnica en aquestes apostes lingüístiques. Per tant, la tercera conclusió una mica, aquesta idea, la idea de la designificació del català, i aquesta idea molt important, que més del 40% dels joves catalanoparlants habituals no són catalanoparlants d'inici. En aquest sentit, una idea una mica provocativa podria ser que, bàsicament, el futur del català depèn de la població castellanoparlant d'origen. El futur del català passa per els usos lingüístics de la població castellanoparlant d'origen. Això crec que és una idea important a tenir sobre la taula i a posar en valor, diguem-ne. I, en canvi, la redefinició del paper social del castellà, que té a veure també amb això. D'una banda, alguns usos que tenen una dimensió molt universal, en tant que llengua universal, per exemple, una llengua d'ús en entorns informals, en entorns lúdics, per exemple, en entorns com internet, és un entorn en el qual aquesta idea d'una llengua franca que tingui una dimensió universal té molta presència, però també una llengua que, així com el català podríem dir que es tendeix a designificar segons quins usos, el que passa amb el castellà és a vegades al contrari, que es tendeix a etnificar, sobretot en aquells que són usuaris aguts i exclusius i que a més són usuaris que correlacionen amb espais de vida amb poca presència de catalanoparlants en els quals interactuar i que per tant queden com... i fins i tot acaba sent usos etnificats en tant que els que s'incorporen a l'ús del castellà moltes vegades són minories ètniques que moltes vegades no tenen ni com a llengua d'origen, però acaba sent la llengua instrumental d'ús en els seus entorns habituals. Per tant, això hi té a veure una mica amb aquests elements de densitat lingüística del territori diferencial. I dues idees finals que tenen a veure amb això, una mica la idea aquesta del català i la centralitat social que té el català. Amb això no volem dir que el català sigui la llengua del poder en majúscula, però sí que és una mica la llengua del poder en minúscula. I això també té un pes simbòlic amb el fet que el català tingui aquesta capacitat d'atracció. És la llengua de la gent que té processos itineraris de capitalització. És la llengua que t'obre segons quines finestres d'oportunitats laborals en sectors, diguem, de classe mitjana. No estem parlant de les elits ni de les lògiques d'imposició del poder de l'administració central, sinó de les pràctiques quotidianes, les pràctiques que trobes a nivell municipal, etc. Sí que té aquest paper, diguem, de llengua del poder en minúscula i que això a vegades també comporta, diguem, unes connotacions antipàtiques en segons quins col·lectius, sobretot quan l'accés a aquesta llengua i l'accés a aquestes interaccions és limitat fins que ets molt gran i fins que tu oportunitats de mobilitat sobre l'ascendent acabes tenint poques, per exemple. Per tant, una cosa a tenir en compte. I finalment, una darrera reflexió que té a veure amb això. Tancament o obertura social. Els contextos d'interacció barrejats són contextos que comporten hibridació, que comporten contagi lingüístic per totes bandes, però en una situació en la qual el català té més a guanyar que no pas a perdre. I en aquest sentit, m'agradaria acabar amb una reflexió una mica provocadora i que aquí potser té sentit, entenc que molts de vosaltres sou persones que esteu vinculades a Som Escola, com a vegades les reivindicacions del paper que ha de tenir el català a l'escola a nivell curricular és molt important, però també seria important que les escoles, igual que els barris, fossin llocs de barreja social amb els catalanoparlants d'origen i castellanoparlants d'origen estiguessin en unes proporcions prou significatives com per obrir la barreja i que en aquest retorn de barreja, doncs això segurament el català tindria més números per revitalitzar-se entre sectors que ara mateix encara acaben tenint pocs usos en català i tenint en compte que és això, que el futur del català depèn en bona mesura dels usos lingüístics dels castellanoparlants d'origen, segurament això és una cosa que va. I ho deixo aquí i obrim torn de paraules.